que hem titulat el consum del vi a l'actualitat, diferències i similituds amb el consum actual del vi i dels antics grecs, uh, deia un poeta que a mi m'agrada molt perquè a més a més de poeta era naturalista que es deia Ralph Waldo Emerson que sempre, cal, sempre que tens l'oportunitat has de mostrar-te agraït i per tant jo tornaré a mostrar el meu agraïment perquè Iberia Grec, el MAC i el ICRPC m'hagin permès aquesta tarda eh, moderar entre cometes o presentar aquesta taula rodona una mica el que havíem comentat al matí a la presentació eh, se sublima aquesta tarda eh, la intervenció del Daniel ja ha sigut una mica així, la part final, però tot el matí ha anat eh, acabant en, aquesta, en aquest diria port natural que és doncs el món d'avui i com el món d'avui coneix, rep i recull allò que ve de la nostra tradició vitivinícola. I la mesa redonda de oi, d'esta tarda, emos dit que vamos a mezclar idiomes perquè pues pues hi ha gent que viene de distintes parts d'Espanya i pues, pues alguns, decía un col·lega mió de Valladolid, un catedràtic de filologia latina que els catalans tenem el don de, de ser biflautos, Y que pueden parar los dos idiomas cambiando de uno al otro sin más problema. Y bueno, pues hay gente que evidentemente pues, se va a expresar en su idioma y a mí me, me apetece también, como signo de, de, de hospitalidad y de cordialidad, pues, ir cambiando de idioma. ¿no? Uh, yo solo les expliqué en la introducción que, y la pequeña coordinación que hice a través del correo electrónico que nadie espera ni busca ni pretende de los especialistas que tenemos hoy aquí en la mesa que, que conecten ellos per se la antigüedad griega con la contemporaneidad catalana española europea la que sea sudamericana algunos algunos aquí la conocen perfectamente lo, lo que buscamos es que aporten a ser posible en 8 o 10 minutos, que es lo que habíamos dicho, su experiencia personal y profesional en cada uno de los ámbitos en que, en que se mueven, y después que seamos todos los que estamos en la sala, los que actuemos entre todos para uh, pues, a hacer un poco más de luz sobre, uh, sobre esta idea del consumo actual, de dónde estamos, de qué nos uh, hace ser parecidos. què és lo que nos acerca, què és lo que nos aleja de eh la producció, del consum i de la codificació, diguemos literària i iconogràfica, del consum del vi griego en les èpoques en que hemos sobretot, eh, diguemos, vist, estudiado eh, esta mañana. Eh, avui ens acompanyen persones, no els conec a tots personalment, però sé molt bé què és el que el que fan o el que han fet i alguns a més a més tinc el plaer de coneixer els personalment. En diré només dues coses de cada un d'ells, tot i que em podria dir evident, moltíssimes més. Antoni Roig, faig l'ordre amb, amb què ho teníem en el programa, de Mas Llunes, eh, a Garriguella, a l'Empordà, és un dels grans vitivinicultors d'aquest país, d'aquest país que és Catalunya i d'aquest petit país que és l'Empordà. Eh, és especialista en moltes coses, però, però potser allò pel que més el coneixem és les garnatxes dolces, no? els vins dolços, que han estat multipremiats eh, i reconeguts per tothom. No? De, de Mas Llunes ens agraden i en coneixem moltes coses, però potser una mica la punta de l'iceberg de, de la bondat i de les coses boniques que fan doncs està en els, en els vins dolços. Ell, ens aportarà una mica aquesta reflexió sobre la persona que està treballant al camp i està treballant al celler i està venent els seus vins i explicant els seus vins avui. Eduardo Díez, del Museu Vivanco de la Cultura del Vino i ademàs vicepresident de l'Associació la de los Museos del Vino de España, viene de una de una màs de las cunas del vino, no? I estem parlant, oh, es que la tradició de, de la cultura del vino nace en el Penedès, bueno, una de las tradiciones nace en el Penedès. Y si buceamos un poco en la arqueología de Briones, entre Briones y Santa María de la Piscina, encontraremos lagares y cosas que también nos llevan a otra parte de esta tradición, evidentemente está en La Rioja. Que Vivanco decidiera hacer la inversión, digamos, emocional y cultural en ese museo extraordinario es algo que, que, bueno, que sitúa a, a esta acción en lo más alto también, y por lo tanto es un placer y un honor que hoy nos, nos, nos acompañes. Uh, José Antonio Donaire, de la UDG. de Girona, és un dels grans especialistes mundials en turisme, en turisme cultural i en enoturisme. És uh, una persona no viatjada, sinó molt viatjada. Uh, la seva docència se centra en el tema de com la seva docència, tant en el grau com en el postgrau, tant la reclada com la no arreglada i a més a més a tot el món, en com transmetem aquest tipus d'emocions, no? com les expliquem i com, diria, des d'un punt de vista acadèmic, les codifiquem i, i les podem transmetre, ara ho estàvem comentant fa un moment, fins i tot a gent que ve de països que no tenen cap tradició vitivinícola i per tant treballa un tema molt sensible i molt complex. La Laura Masramon fa exactament el mateix, exactament el mateix però des del punt de vista de l'activitat privada. La Laura és sommelier, Laura té, jo he tingut la sort de poder estar en molts tastos que ella ha fet i per tant sé que és una de les persones que domina i controla els vins en aquest país i a més a més té una empresa que es dedica a fer aquest tipus d'activitats també. No? I, per tant, és, encara que viu en una època feliç i jubilosa de la seva vida, però molt atrafegada, és un plaer, un honor i a més a més un agraïment especial que avui pugui, pugui estar aquí entre, entre nosaltres també. La Mariví Gomis representa l'empresa La Vert i treballa en projectes a l'empresa La Vert, que toca, com algunes de les grans empreses diguem, de gestió cultural que hi ha a Barcelona, tots els pals. De la gestión cultural, ¿no? uh, museología, museografía, proyectos de instalaciones, proyectos de exposiciones y nos va a hablar de casos concretos, ¿no? que probablemente que ella conoce muy a fondo porque los ha trabajado, relacionados con lo que hoy uh, estamos uh, tratando. Había una persona más que tenía que acompañarnos, pero por desgracia está todavía en un volcán digamos, más intenso que lo que algunos estamos viviendo estos días, que es el, uno de los responsables de, del Festival Most, Xavi Forros, que, que disculpa su ausencia hoy porque, bueno, porque es la semana hasta el domingo en que se van a dar los premios del Festival Most... pues más intenso el festival y hoy pues, él tenía que estar en otros sitios. Uh, vamos a seguir, en principio, eh, el orden que yo les propuse. En principio vamos a hablar primero Antonio Roth, después Eduardo Díaz... después José Antonio Donaire, de después Laura, Maribí. 8 o 10 minutos y a partir de aquí lo que surge entre todos nosotros, lo que yo pueda apuntar, lo que vosotros queráis participar, micro para todos y, y hasta que el tiempo diga pues que hemos llegado al final. Tony, si sí, echamos. Bona tarda, disculpeu una mica la fonia, no, el matí no la tenia i ara la tinc, però bueno, suposo que ens entendrem gràcies per haver-nos convidat a participar en aquesta taula rodona a mi em van dir que parlés una mica de la de lo que és el vi a l'actualitat jo parlaré de lo que és la vitivinicultura a l'actualitat després ja la Laura parlarà de, de no turisme de totes les activitats que hi ha al voltant del vi actualment com fem vi el que fem és conrear la vinya recol·lectar un raïm laboral, després aquest vi es comercialitza i aquest vi pues, es consumeix. això és el mateix que estàvem fent fa 2.000 anys. Fa 2.000 anys es cultivava la vinya, es recolectava, s'elaborava el vi, es comercialitzava i es consumia. Però què ha canviat en aquest, en aquest període de temps? Evidentment ha canviat moltes coses. De, en els, estem parlant de fa 2.000 anys, però jo crec que els, els canvis importants van ser l'últim 150 anys, l'últim segle, va ser quan, quan el món del vi va canviar essencialment. Va canviar essencialment degut a arribar a la revolució industrial que va afectar a tots els, factur, a tots els sectors productius, entre ells a l'agricultura. Eh, en aquests moments, parlar d'una única vitivinicultura jo crec que no seria diguem, correcte i crec que podem parlar de dos vitivinicultures diferents. Per un cantó tenim el que és la vitivinicultura industrial. Aquesta vitivinicultura, molt diferent de la que hem estat parlant el de matí, que no té gaire res a veure, la vam encetar amb la revolució industrial i és una vitivinicultura que el que es tracta és de produir un producte de consum. El que ha canviat, amb aquests... nosaltres estem en una societat de consum, hem democratitzat el consum i la gent, doncs, el vi és també un producte de consum. Llavors hi ha aquesta vitivinicultura, aquesta nova vitivinicultura, que és la vitivinicultura essencialment del, del, vell, del nou món i també és la vitivinicultura d'una bona part de, del, del, vell, del vell món. Aquesta vitivinicultura es tracta doncs, de produir un producte estandarditzat, un producte que agradi a molta gent, un producte que està molt tastat i que eh, té de sortir a un preu molt econòmic. Llavors estem parlant d'unes plantacions generalment d'un tamany molt gran, estem parlant de plantacions absolutament mecanitzades, la necessitat de mà d'obra és mínima, són plantacions en les quals es controla tècnicament fins a l'últim detall, es controla doncs, amb sondes, amb drons, amb maquinària molt gran, tots els processos, des de la poda, la recol·lecció, es fan mecànicament i generalment, a més a més, vull dir, estem parlant de plantacions que són de varietats també vull dir, de gustos molt internacionals. O sigui, aquestes varietats que, es diuen internacionals, com pot ser el Chardonnay, el Cabernet Sauvignon... Això és el que és la part vitícola. I com s'elabora? Pues, doncs una mica amb el mateix concepte. S'elabora en grans cellers, que sovint estan situats a centenars de quilòmetres de les explotacions vitícules i uns grans cellers vull dir que no solament tenen l'última tecnologia en tots els aspectes, o sigui, tècnicament, biotècnicament, o sigui, a partir d'aquell producte que els hi arriba ens produeixen un producte industrial. Aquesta és una de les dues vitivinicultures que trobem actualment. La segona és la vitivinicultura tradicional. La vitivinicultura tradicional és una mica la que jo conec i de la que us puc parlar amb coneixement, no de l'altra que no és l'habitual del nostre país. La vitivinicultura tradicional és aquesta vitivinicultura que està emplaçada en els llocs on des de ja fa cents d'anys es, produïa, es produïa vi, que també utilitza la tecnologia moderna, però des d'una un, altra manera, d'alguna manera la tècnica ajuda el treball de l'home, però no el substitueix. Estem parlant de doncs, que, evidentment, en aquests moments normalment s'utilitzen doncs, petits tractors per treballar les vinyes, eh, els podadors utilitzen tisores elèctriques, si utilitzem la tecnologia, però des d'una faceta més humana. I eh, doncs, bueno, aquesta viticultura tradicional el que està basat és en que no solament estem produint un producte de consum, sinó que estem, el que pretén és produir un producte que tingui una singularitat i que expressi un territori i que tingui un valor afegit, un valor cultural al darrere que no tenim amb aquesta viticultura industrial. La viticultura, viticultura industrial és la que normalment es diu que produeix aquests vins tecnològics. La viticultura tradicional normalment està en zones amb denominació d'origen. Llavors aquestes denominacions d'origen, precisament ja ho diu el seu nom, el que, el que es pretén és que el producte que es produeix estigui subjecte a una normativa, a una reglamentació molt més estricta que no és el que és la producció d'un vi de taula i el que es pretén és que realment sigui un, un producte diferenciat i que expressi un territori determinat en aquest cas, cada vegada més, vull dir, s'utilitzen les varietats autòctones com a factor diferencial i eh, bueno, hem arribat en aquest punt, però s'ha de dir que el que és durant el segle XX, aquesta viticultura tradicional va estar doncs, una mica en risc fins i tot de desaparèixer perquè durant el segle XX la moda va ser la viticultura industrial el viticultor no es guanyava bé la vida, dir, el viticultor de les petites explotacions no podia fer un producte competitiu en preu i el mercat pues semblava que marcava pues aquest mercat de consum de que els pues havia de produir un vi de un preu molt econòmic i llavors, dir, la la tendència va ser de recomanar a tothom que es industrialitzessin les plantacions. Això què va comportar que es van arrencar moltes antigues plantacions, moltes parcel·les de vinya es van abandonar i eh, es van plantar varietats internacionals substituint les varietats autòctones. Va ser un procés, vull dir que va ser el, el que passava al segle XX que tot va anar molt accelerat, doncs en el món de la vinya també va haver-hi aquesta acceleració, aquest anar a córrer cuita que no, al final no portava lloc perquè es continuaven siguent explotacions que no eren competitives en preu i que, per tant, vull dir, no podien competir amb la viticultura industrial. Eh, no va ajudar-hi gens eh, en aquest procés, vull dir que es van crear les cooperatives, les cooperatives partien de la base de primar les quantitats, el qual van ajudar doncs, a, a que realment les, les vinyes menys productives que podien donar un producte més diferenciat es anessin abandonant. Igualment, els grans cellers primaven les varietats internacionals, pagaven malament el raïm, i tot això va portar... que el segle XX jo crec que va ser, fins a finals del segle XX, una època d'anar enrere en aquest aspecte. Tècnic, això la vinya. I tècnicament en el celler també passava alguna cosa similar. O sigui, el que és les cooperatives, i grans cellers moltes vegades es van construir sense seguir uns, uns criteris tècnics adequats, amb la qual cosa, a més a més de que del raïm que entrava no es primava la qualitat, tampoc les instal·lacions eh, propiciaven que es produís un producte de bona qualitat. Tot això va ser el segle XX. Afortunadament, en el segle XXI hi ha hagut un canvi eh, total, total i absolut que ha vingut de la del consumidor el consumidor ha sigut el que, el moment que ha aparegut un consumidor amb més coneixement del vi, un consumidor més exigent, aquest consumidor ha demanat alguna cosa més en els, en, el, en, els productors de vi que no s'exigia durant el segle XX. La reacció, evidentment, ha estat positiva vull dir, per part de productors. Vull dir, el que són els cellers més, més, més recorreguts, més antics, les cooperatives, tothom ha fet un procés ràpid d'adaptació en aquesta nova situació, la gent s'ha adonat que tenien les bases per produir un producte de qualitat, que si fins ara no ho havien fet era perquè no havia sigut l'objectiu, i no solament això, sinó que també han obert les portes dels cellers perquè el, el que és el producte vi no és solsament no s'entén solsament com un producte de consum, sinó com un producte també cultural. És una, hi ha aquesta cultura, hi ha un interès per part del consumidor d'apropar-se en, aquest, en aquest coneixement i els cellers en resposta així. Això també ha propiciat que la, el que havia passat durant el segle XX, que els petits cellers havien pràcticament desaparegut, havien anat tancant portes, Ara hi ha hagut l'aparició de molts cellers nous, molts petits cellers que han sorgit vull dir, els darrers anys. Com a exemple l'Empordà. L'Empordà no arribàvem a 20 cellers durant el segle XX. Ara actualment hi han 52 cellers. Aquests cellers estan produint un producte amb singularitat, un producte tradicional, un producte doncs, majoritàriament de varietats autòctones, obren les portes al públic i eh, és una mica un cercle que es va alimentant. Actualment, la reflexió que jo faig vull dir, és allò de dir quina vinculació tenim amb aquest llegat cultural que ens ve de darrere. Jo penso, ara, la, el que és la postura més avantguardista en el món del vi és mirar enrere, és recuperar aquelles, aquelles formes de treballar tradicionals, totes aquestes maneres d'elaborar, tot això és diguem, la, la tendència que va a l'avantguarda del món del vi. A nivell de camp ens trobem pues, pues que s'estan recuperant formes de, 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 de formació dels ceps tradicionals que s'havien abandonat perquè eren més complexes, necessitaven un treball més especialitzat, tot això es recupera, fins i tot hi ha cellers que, alguna parcel·la la treballen amb mitjans animals. Mm. O sigui, és una mirada mirada enrere. A nivell de celler està passant exactament el mateix. A nivell de celler doncs hi, ha, hi ha qui elabora fins i tot a la vinya i amb recipients antics. Es recupera l'elaboració en àmfores. Si s'ha descobert, vull dir que ara, científicament, podem comprovar que el que estàvem fent fa 2.000 anys, segurament, i havien arribat en aquest punt per una qüestió d'observació, de, de, d'experiència i d'anar de, pues, provant, anar-se equivocant, ara, científicament, pues, veiem pues, que hi ha alguna cosa, una elaboració en àmfora propicia que hi hagi una compacció natural, que fa que l'elaboració del vi sigui pues, amb unes característiques que donen un resultat millor que no d'altres tipus de recipients. Eh, bueno, no és només el l'elaboració en àmfores, s'estan pues, assajant pues, tot en... o sigui, una mica l'objectiu és anar a buscar cada vegada més productes que siguin el més naturals possibles, el més, els que facin menys intervenció exògena possible i dintre d'aquesta línia doncs, veiem doncs, que fins i tot hi ha gent que està treballant amb els vins naturals. Vins naturals que vol dir doncs, que no eviten l'edició de qualsevol mena de producte, eviten la utilització de llevats que no siguin llevats autòctons i busquen doncs, un producte que sigui el més autèntic possible. En aquests casos, el, el dels business naturals, vull dir, moltes vegades vull dir, el resultat no vol dir que sigui un producte precisament comercial, són productes que a vegades assoleixen més èxit o menys èxit, vull dir que hi ha productors seriosos al darrere i n'hi ha d'altres que s'han afegit una mica al carro, però realment doncs és una tendència de dir anem a buscar cada vegada un producte amb menys intervenció exògena, eh? Un, un, producte que sigui el més, el més natural possible. Tenim eh, bueno, els vins naturals, però no és solament això, vull dir, fins i tot vull dir, a nivell d'agricultura pues, la gent... Pues, eh, hi ha agricultors que estan ja tornant a regir-se amb els cicles de la lluna per, per veure els moments de fer els diferents treballs. Hi ha gent que està utilitzant la biodinàmica. A nivell general, jo crec que que amb aquest tipus de viticultura tradicional també una, una cosa que ens ha vingut per exigència del consumidor i que ha sigut també, no sols de exigència del consumidor, també convenciment dels propis productors és anar cada vegada a agricultures de tipus més ecològics, més de, o sigui, més ecològics o producció integrada, sistemes productius que eviten la utilització de productes de síntesi, que eviten la utilització d'herbicides, tornem una mica enrere és posar en valor dir, aquesta tradició aquest llegat que, que tenim que havíem pues, deixat de banda i que és una mica l'única possibilitat de supervivència i de, de perdurar i que de fet el, el futur el veiem amb optimisme en el, el que són les zones de viticultura tradicional estem en aquesta línia i jo crec que cada vegada més és el que pretenem, no? donar valor i ser conscients de que tenim aquest llegat i tenim de saber aprofitar-lo. Pues, buenas tardes y muchas gracias por pensar que Podemos aportar algo, ¿no? en este debate tan interesante que en el que nos encontramos hoy. Eh, a mí me toca hablar un poco de la figura de la cultura de, del vino en los museos. Eh, daré un poco unas pinceladas a nivel general y, y luego hablaré pues eh, más particularmente de lo que es el caso del Museo Vivanco de la Cultura del Vino, que es donde trabajo y lógicamente pues lo que más eh, conozco y, y mejor puedo transmitir. Eh, realmente el fenómeno de, de los museos del vino, eh, tal y como los conocemos en el año 2016, eh, es algo eh, relativamente reciente, una moda eh, relativamente reciente. Eh, si quitamos algunas excepciones, caso del vinceo en el museo de, de Vilafranca, que no sé, corrígeme Jordi, ahora no tengo en la cabeza el año de creación, pero eh, eso es. Es el primer museo del, del vino que surge en España y prácticamente durante muchas décadas fue el único. Eh, hoy hablamos del enoturismo como algo que nos parece que está muy consolidado, pero hace 15 años, si preguntáramos a cualquiera de los que estamos aquí en la sala por esa palabra, pues muchos seguramente pues, eh, la desconocíamos. Eh, quitando un poco el, el caso de, de Vilafranca, de los vinos de Jerez, que, te, que también eh, las visitas, es cierto que con un contexto un poco diferente a lo que es... Eh, el enoturismo de hoy en día y, y también las bodegas de, del Cava ligadas al, al mundo del modernismo, eh, la mayor parte de los museos de, del vino pues nacen pues en el cambio de siglo, ¿no? de, a partir del cambio de siglo, a partir de, del 2000. Eh, y bueno, pues el contexto es eh, la explosión que está viviendo el mundo del vino en esos años. Eh, ha estado comentando algunos de esos aspectos ahora, eh, Antoni, como el, el vino, pues... Eh, eh, comienza a convertirse pues en un producto también de moda eh, paradójicamente cada vez se consume menos eh, pero eh, el vino pues es algo que da prestancia eh, social Eso, estar en, en una mesa y, y saber algo de, de taninos de, de aromas mover un poquito la copa pues siempre da un poquito de, de prestancia y, y el mundo del vino se pone eh, ...de moda en esos años... Eh, ...ligado al desarrollo que está viviendo también el, el sector... Eh. ...en el caso de Rioja, pues eh, a partir de la concesión de... ...la denominación de origen calificada en el, en el año 91... Eh, ...hay una reconversión... Eh, ...bastante importante del sector, con una gran inversión... Eh, ...tanto en, en plantaciones, en, en viticultura, como... ...en grandes bodegas... ...unas grandes bodegas en las cuales ya no solo es importante, que también... Eh, la elaboración, la parte técnica, sino también es importante la imagen. Eh, y de ahí pues surgen eh, arquitectos de, de renombre eh, que eh, pues ponen muchas bodegas en el mapa, bodegas que, que hasta entonces no eran eh, tan conocidas. Eh, curiosamente, en La Rioja, 100 años antes había pasado algo parecido. Eh, con eh, la filosera que arrasa el viñedo francés, gran parte de, de los comerciantes de Burdeos tienen que salir de, de su región para poder seguir comprando vinos eh, y, y venderlos, mejor dicho, en, en su territorio y llegan a La Rioja. Eh, y eh, pues traen un poco sus métodos de vinificación y expanden el, el, el mundo del Rioja y se generan también unas bodegas centenarias en las cuales la arquitectura también va a tener eh, mucha importancia. ¿no? De esas bodegas eh, mucho más tradicionales en Cueva, pues vemos grandes edificios. cien eh, años después, en los albores entre el siglo XX y el XXI, pues eh, por condiciones eh, diferentes. Pero también vamos a ver. Eh, cómo la arquitectura pues marca el paisaje. Eh, y marca también el modo de comunicarnos, con, en este caso con, con los clientes. Eh, un poco en este contexto, pues eh, el mundo del vino eh, es, tiene un reclamo, tiene un interés por el, por el público eh, y eh, surgen eh, museos pues, eh, prácticamente por toda España. Eh, eh, actualmente eh, tenemos una asociación de museos de, del vino eh, y actualmente son eh, 33 los museos que están adscritos, aunque eh, en España hay cerca de 50. Es cierto que museos bastante diferentes, eh, tanto por, por el origen por, como por los contenidos. Eh, hay museos, la mayor parte de ellos, de carácter público, eh, y bueno, pues algunos ejemplos, como es el, el nuestro, de, de museos eh, privados. Eh, estos, esto, eh, estos museos, como digo, pues nacen eh, por este interés en el mundo del vino, del enoturismo, del, del abrir las puertas, como comentaba. Eh, Antoni, de, de las bodegas, del proceso productivo, del ver eh, cómo se están haciendo las cosas. Eh, y ahí, ahí, pues, un poco desde la administración, pues, se quiere... Eh, fomentar eh, toda esa cultura. Eh, estos museos tienen algunas características comunes, algunas importantes, eh, y una de ellas es el emplazamiento. Eh, estos museos pues, están eh, situadas pues, eh, en las zonas productivas y las zonas productivas son zonas eh, rurales. Eh, en este sentido, pues, tienen un contacto muy directo eh, con, con la producción y, por tanto, son eh, contenidos los de los museos. Eh, bastante fáciles de contextualizar, algo que, que a veces pues, adolece en los museos, ¿no? que, que tenemos, sobre todo cuando son temáticos, eh, si no tienes un poco el contexto cerca, a veces se desvirtúa la realidad de lo que allí se está exponiendo. Eh, eh, esto pues también, pues de alguna manera, pues, eh, fija el territorio. Un poco el, el caso nuestro de, de nuestro museo, Museo Vivanco de la Cultura del Vino, está en un pueblo, Brieones, que tiene 700 habitantes y recibimos más o menos unos 90-100 mil visitantes al año. Esto, lógicamente, pues, se puede entender que influye muy directamente en el territorio y, y en toda la gente que interviene. Eh, en él eh, ha quedado claro y evidente pues un poco por todas las intervenciones de, de la mañana que han sido más científicas e hi históricas que eh, el vino pues tiene un sustrato cultural enorme enorme porque bueno pues en, en esos museos eh, es cierto que se habla de, de viticultura es cierto que se habla de, de elaboración de vino pero también se habla eh, de cultura eh, de, de, de ese gran patrimonio que ha tenido esta bebida prácticamente desde sus orígenes y que por tanto los contenidos, eh, eh, patrimoniales, pues están eh, fuera de, de toda duda. Entrando ya un poquito más eh, directamente en lo que es nuestra, nuestra experiencia, eh, eh, bueno, el Museo Vivanco de la Cultura del Vino es una iniciativa totalmente privada eh, de la familia Vivanco, que es una familia bodeguera eh, que lleva 100 años en el mundo del vino, cuatro generaciones, eh, las dos primeras de una manera muy humilde. Eh, hablaba también Antonio de, de un poco de esos cambios que vivía el mundo del vino de dos velocidades. Eh, pues bueno las dos primeras generaciones de, de la familia vivanco se dedicaban a elaborar vino eh, un poco a través de la tradición eh, un poco todo ese conocimiento científico que viene a partir de, de pasteur cuando nace la ciencia enológica pues tarda mucho en, en llegar y realmente la, la gran figura de la familia va a ser pedro vivanco la tercera generación de la familia eh, pedro vivanco eh, pasa de, de vender vino en una bicicleta prácticamente a ser consciente que, que sin el conocimiento pues es muy difícil avanzar y, y se va a estudiar enología requena, eh, es el primero de su promoción eh, y cuando vuelve pues, su visión del vino es totalmente diferente. Eh, comienza a abrir la comercialización eh, ya no solo a un ámbito eh, regional sino nacional eh, y un poquito después eh, internacional y en esos viajes eh, suyos eh, vendiendo vino pues eh, se da cuenta, estamos hablando de finales de los años 70, principios de los años 80, de que el mundo del vino pues está dando un gran salto, un gran cambio. Eh, el país está cambiando, eh, la coyuntura sociopolítica de finales de los 70, principios de los 80, pues como conocéis todos, eh, es, eh, es un cambio histórico importante en el, en el país. Eh, y ve un poco cómo la forma de, de elaborar el vino de, de su padre, de, de su abuelo, pues es totalmente distinta. El, el sector, poco a poco, como otros sectores en el país, se van modernizando. Y él ve pues, eh, cómo pues, eh, mucha de esa maquinaria, esas herramientas eh, con las cuales se elaboraba vino, pues empiezan a quedar arrinconadas en bodegas. Eh, de esta manera, eh, pues él, eh, por esa pasión que realmente tiene la familia por el mundo del vino, él tiene una frase, Pedro Vivanco, que es un poco el asioma de nuestra casa, eh, que es el devolver al vino lo que el vino le ha dado, eh, pues eh, comienza a coleccionar toda esa maquinaria, toda esa herramienta eh, ligada al mundo del vino que ve que se está quedando relegada. En ese contexto, claro, de finales de los años 70, principios del 80, eh, las colecciones etnográficas en este país pues no tenían ningún valor eh, y esto pues le permite hacer hacer una colección realmente enorme eh, con una inversión económica muy pequeña ¿eh? algunos cuenta pues multitud de anécdotas de, de cómo consigue muchas prensas pues eh, simplemente llevando un camión ahí llevándoselas y, y, y la gente que se la llevaba agradecida porque le está quitando un cacharro del de medio ¿no? eh, pedro vivanco eh, entonces finales de los 70 principios de los 80 ya tiene un sueño en, en su cabeza que es eh, eh, hacer un museo eh, hacer un lugar donde pues el público general pues, pueda entender lo que es esa rica cultura. La cultura del vino ¿eh? y estamos hablando de unos años en los que por supuesto la palabra enoturismo no existe ¿eh? pero vivan con ese sentido pues es un visionario, también lo fue en el mundo de, del vino, aunque ahora no nos ocupa eso. Eh, y eh, esa idea, pues eh, poco a poco, la, la va consolidando, coleccionando no solo eh, eh, colección etnográfica, maquinaria de la vid, maquinaria del vino, sino también coleccionando libros eh, sobre vino. Eh, tenemos en la colección en el Centro de Documentación libros desde el siglo XV hasta las últimas publicaciones editoriales y también una de las colecciones importantes que es la colección de, de Sagacorchos, eh, que actualmente son más de. 6.000 en la colección, eh, 3.000 en, en la exposición permanente. Poco a poco sus hijos eh, se van incorporando al proyecto. Eh, Rafael Ibanco, enólogo, más dedicado un poco a lo que es la parte de elaboración. Y Santiago Ibanco de formación eh, humanista, que bueno, pues le da un cambio total a la, a la idea que tiene su padre de, de museo. Al final, Pedro Ibanco es un bodeguero, es un visionario en muchas cosas, pero bueno, el mundo de los museos se, se le escapa. ¿no? Y, y, Pedro, y Santiago Ibanco sí que tiene muy claro que en un museo del vino no solo tiene que haber herramientas, no solo tiene que haber maquinaria, sino que hay que dar muestra, hay que dar fe de, de toda esa rica cultura vitivinícola que, que ha acompañado esta bebida desde sus orígenes. Y entonces va a ser él un poco el que comience a dar cuerpo a la colección artística y arqueológica. Eh, su padre sí que había comprado alguna obra influenciado por por su mujer eh, que es eh, gran amante de, de la pintura pero sobre todo va a ser eh, Santiago Vivanco el que haga pues el grueso de esa colección eh, una colección pues que incluye piezas desde la antigua Mesopotamia pasando por por eh, Egipto por Grecia por Roma eh, ha sido eh, pues muy esclarecedor para mí un poco la, las intervenciones de, de la mañana donde me han aclarado también al, alguna pieza que ahora cuando vuelva al museo quizá tengamos que cambiarle la cartela eh, o, o pedir por lo menos eh, opinión so sobre ella. Eh, la colección eh, reúne no solo esa parte de, de, de cultura más clásica, sino también eh, tiene obra contemporánea eh, de autores como Picasso, como Sorolla, eh, Chagall. Eh, Joan Miró Tapies es realmente una colección eh, muy importante. Eh, actualmente son 4.000 metros cuadrados de exposición permanente. donde pues más o menos están el 40% de todas las colecciones que posee eh, la familia. Eh, el museo, como comentaba anteriormente, más o menos recibe unas 90.000 visita visitantes al año. Pero bueno, al final eh, eso no dejan de ser cifras. ¿no? Eh, ¿Qué significa para, para Vivanco pues, tener un, un museo? Eh, pues eh, significa mucho más allá de, de recibir visitantes, de que nos compren vino en nuestra tienda, eh, significa pues hacer marca, hacer región eh, y difundir la, la cultura del vino. Eh, en, en nuestro logotipo, eh, pues, Vivanco, que tiene tres patas, la, la bodega, la Fundación Experiencias, pues pone abajo comparti compartiendo cultura de vino. Eh, y eso creo que, pues, que es un valor diferencial. Eh, que nos hace amar más el producto, ¿no? Porque nosotros tenemos muy claro desde el museo que, que si no fuera por el vino, eh, por el trabajo de nuestros compañeros en la viña, por la elaboración en la bodega, eh, pues eh, nuestra existencia sería muy difícil. ¿eh? Los museos, por definición, son deficitarios, el nuestro eh, también lo es. Y la familia en cualquier caso tiene muy claro que es un valor diferencial. Eh, que quiere seguir construyendo. Eh. Un poco nuestra meta es eh, conseguir algún día pues eh, tener un balance cero eh, y eso pues sería pues tener un gran superávit, ¿no? Porque eh, realmente eh, nos, pone, eh, nos sitúa en el mapa eh, y eh, hoy en día aunque tengamos que vivir un poco de, de las ventas de vino en, en, en la bodega, pues si no fuera por el museo, por todo el proyecto cultural y, y turístico, pues seguramente nuestra marca no estaría eh, donde está. El, eh, el, para nosotros es muy importante que, que la gente eh, pueda conectar ¿no? lo que es la, la cultura tradicional del vino con, con la cultura actual eh, y por eso. Eh, no solo nos gusta enseñar el museo también nos gusta abrir las puertas de, de la bodega, que la gente sobre todo pues ahora en estas semanas que, que hemos pasado con la vendimia pueda vivir de primera mano todas las experiencias en torno a la vendimia, donde les ponemos a coger uva, donde les ponemos a pisar uva, donde también incorporamos a los niños, que es muy importante que entiendan desde pequeños eh, la cultura del vino y al final nuestros públicos son públicos muy familiares de, de, de fin de semana, donde también tenemos que dar cabida eh, a a todo el público infantil eh, y darles actividades. Y olvidarnos también muchas veces un poco de, de la complejidad ¿no? que, que del mundo del vino que hemos querido trasladar directamente desde el mundo profesional pues, a, al público más genérico. ¿eh? Dejar de hablar un poco de levaduras, de fermentaciones malolácticas, de, de aromas terciarios y, y la gente que realmente viva sensaciones. Un poco eso es lo que buscamos. ¿eh? Por eso nuestra rama de. En O no turismo se llama experiencias, porque eh, de esa manera es la que queremos hacer que, que la gente se involucre desde la viña ¿eh? y tener muy claro que, que el, el paisaje que tenemos alrededor de nuestras instalaciones pues, es también parte del, del proyecto, es parte del vino, es cultura de vino eh, y también es un agente eh, a, a desarrollar. Eh, como decía, eh, aparte del museo y, y la bodega, pues también desarrollamos más actividades, cursos de, de cata, eh, tenemos un restaurante eh, porque la gastronomía y el vino pues van siempre de la mano eh, y tienen que ir siempre acompañadas. Y al final, pues el museo pues no deja de ser un poco la locura de una familia, ¿no? Que, que, Realmente seguro que si Pedro Vivanco en su día se hubiera parado a pensar mucho tiempo lo que es construir ese museo, pues no lo hubiera hecho. Pero pues, bendita locura eh, con la cual seguimos eh, y seguimos, eh, esperemos, por, por muchos años, eh, siendo eh, un poco uno de los baluartes de, los de, de la marca y dándonos muchas satisfacciones. Eh, por ejemplo, pues eh, la semana pasada eh, no esta semana, ya, ya no sé bien en qué día me vivo el día el día 8 inauguramos una exposición en el, en el Museo de Bellas Artes de, de Bilbao eh, que para nosotros pues eh, lo decía Santiago en la presentación pues estar en un museo de esa categoría eh, con nuestra obra pues es, es algo eh, realmente increíble ¿no? una exposición de grabado donde hemos llevado más de 70 horas de, de nuestros fondos eh, dentro de un festival de grabado que se hace en Bilbao y, y bueno cuando trabaja con los profesionales de un museo como, como el Museo de, de Bellas Artes de Bilbao, que tiene 50 técnicos, en el nuestro eh, hay dos conservadores que además de a conserva, a conservar se dedican a hacer visitas, se dedican a hacer la mudanza del jefe, se dedican a mil a mil historias, pues te das cuenta del valor que tiene ¿no? eh, eh, un, un museo privado, de que una familia quiere inv quiera invertir en, en cultura y que eso pues eh, siempre tiene unos réditos. Eh, Así que nada, bueno, será un poco la, la experiencia que quería transmitiros y pues cualquier pregunta que tengáis luego, encantado de responderos. Muchas gracias por la invitación. Mm. Creo que este andaban de un, un es molt muy importante, muy relevante, intentaré explicar qué me em sembla que tenemos una muy buena oportunidad. Mireu, en general, els que ens interessa el tema de, de la relació entre turisme i vi, jo parlaré des d'aquesta òptica, des de la visió turística, tendim a generar, simplificant, quatre fases. Hi ha com quatre grans categories, models, de gestió del que podíem anomenar l'enoturisme. La primera és molt antiga, eh, tot i que es va consolidar especialment a França, amb la idea que no turisme essencialment volia dir obertura del negoci per al consum i la venda del vi, on té l'element essencial, el principi i el fi de l'experiència turística era el producte. i encara és així en molts llocs, encara funciona, és legítim, està bé que sigui així, eh, posa en valor el producte, eh, el vincula amb un lloc, i i és una pràctica no turística bastant estesa. Sobretot a finals del segle passat i a començaments de l'altre, a la dècada dels 80, molt clarament, i els 90, hi ha una eclosió d'una altra categoria que nosaltres l'anomenem el vi en el lloc. I té moltíssima influència a Califòrnia, als Estats Units, per ser amb una visió una mica paisatgística del model toscà, el que fa Napa Valley és toscanitzar el paisatge, no? I, i representa un element molt més interessant que és el locus, el lloc. Et portaré a veure el vi, però el vi, a part de ser practicat, és produït en un espai, i és en aquest espai, la vinya, on tenim una oportunitat nova, que és explicar l'espai no només de fabricació, sinó també de producció d'origen. I això ha donat lloc a, doncs això, a una eclosió fascinant de eh, visitants molt interessats no només per la, pel celler, sinó també pel seu entorn immediat. I més o més és on estem ara, en la combinació d'aquests dos. N'hi ha excepcions molt interessants, però a vol d'ocell, estem aquí. Estem aquí amb, una, amb un model turístic, enoturístic, que es basa sobretot en dos grans públics. Un és el públic excursionista, és a dir, la persona que, eh, en el cas català, molt probablement és catalana, perquè fa un desplaçament, visita quelcom i torna al mateix dia, no? és un desplaçament d'un dia, això li anomenem excursionista, perquè no genera pernoctació, és una visita de cap de setmana, d'un dissabte, que fem aquest cap de setmana, anem a un celler, en aquest celler, a més a més, ens ensenyen la vinya, és interessant, entenem el context productiu que el fa possible i tornem. I hi ha un segon component que és interessant, que és el... És un, és un segment turístic que ha agafat molta força a l'estat espanyol i a Catalunya. Mireu, actualment en ha set clàsters, set tipus de turista a l'Estat espanyol estan molt estudiats, i el vacacional pur, és a dir, la persona que va a la platja només per anar a la platja, només representa el 15%. Tot i que tots diríem que l'Estat espanyol i Catalunya també doncs viu essencialment del fenomen platja, això només és el 15% de tots els turistes. De fet, un dels segments més importants és el vacacional cultural, que és el 18% el 18% dels turistes que venen a l'estat espanyol passa bastant a França, passa també a Itàlia, passa també a Grècia. Són turistes que van a la platja, que la platja és un fenomen important, però volen, i si no és així no hi van, un complement eh, cultural. Visiten museus, van a veure doncs, festivals i van a veure cellers. I tenim aquests dos components, excursionistes i vacacionals culturals, que són els subministradors dels visitants cada vegada més importants d'aquest model. Um, hem de dir que uh, ens quedan cinc clústers més i alguns molt poderosos. N'hi ha un especialment important que s'anomena el descobridor, que és una persona molt inquieta, molt interessada per el perquè de les coses i que ja ha desbancat el vacacional cultural i que està bastant descuidat, diguem així, no? Quin és, el, quin és el tercer grau? El tercer grau és molt complicat. Seria algo així com eh, traslladar... La, en el primer cas, la mirada està en el producte. En el segon lloc, la mirada està en el producte, en el context, en el locus, en el lloc. En el tercer és el producte en el seu context cultural. És a dir, el vi com a porta d'entrada a la cultura. Això és molt difícil de fer, però és molt urgent fer-ho. Jo ara no explicaré alguns dels problemes que veig a escala global, no en alguns casos que admiro molt, com la persona que tinc aquí al costat, que tinc la sort de veure'l sovint i de visitar doncs, el seu celler, però en general a Vol d'Ocell el nostre model no turístic també té problemes, que si voleu després els debatem, eh? però per centrar-me una mica en la meva línia argumental, jo crec que necessitem passar en aquest tercer nivell, és a dir, necessitem que el vi sigui explicat no en un lloc, sinó en un context cultural en un sentit ampli. Què vol dir això? Doncs jo crec que això vol dir com a mínim tres coses. Vol dir que no podem, i per tant vol dir passar, no, no eliminar, eh? necessitem una cultura enològica que expliqui el vi com a principi i fi d'una experiència totalment legítima. Però el vi també és una oportunitat per explicar la cultura que la fa possible. No el lloc que la fa possible, la cultura que la fa possible. I jo crec que això vol dir com a mínim tres coses. Una és el paisatge, no el lloc, eh? no, no la vinya, el paisatge, el paisatge mediterrani. De fet, en els tres casos hi ha un fil conductor que jo penso que en el turisme català i en general en el turisme de la nostra conca hem oblidat, que és la reivindicació de la mediterraneïtat. Molt important i eh, per això és tan pertinent tant aquestes jornades com l'exposició que hi ha aquí al costat. No? La primera cosa que jo crec que necessitem fer és explicar que el vi genera un paisatge. És una peça molt important, no l'única, però sí una peça molt important d'un paisatge. Un paisatge que no és només el Toscà, també ho hem de començar a dir. Hi ha una certa toscanització de determinats espais eh? i el nostre és un espai mediterrani eixut en general, sec, dur, de vegades de pissarra, de vegades per tant de bancals, de terrasses, de no és un jardí exuberant, és més aviat un, un espai eh, sever que genera relacions dialèctiques entre la societat i l'entorn dures, que acaben construint paisatges a jardin... enjardinats, paisatges totalment humanitzats on la, la les formes del paisatge, però també els assentaments humans, els poblaments, tot plegat s'explica per aquesta necessitat de relacionar-se dialècticament amb un, amb un entorn que et dona possibilitats, però que també t'exigeix molt. No? Els mancals, les terrasses, els altres elements productius del paisatge mediterrani clàssic. El segon element, i aquí hi ha òbviament un, una connexió directa amb la major part de tots vosaltres i per tant, perdó, eh, jo reivindico un programa urgent que al país que es digui una cosa així com paisatges del vi hem de dir que el vi eh, sorgés en uns paisatges la, se el segon element d'aquesta mediterraneïtat que reivindico és lògicament eh, el patrimoni el patrimoni, és a dir, el vi s'entén en un entorn cultural i patrimonial que li dóna sentit. Uh, I jo crec que estem cait eh, amb una certa tendència a assimilar la cultura del vi amb el dinou, amb, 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 amb el vi eh, decimonònic, no? prefiluxera i amb les catedrals del vi, amb, amb... I està bé,, vull dir, òbviament no seré jo qui digui que aquests elements del patrimoni industrial no són joies del nostre llegat, no? però jo reivindicaria dos peces clau. Una és els dits que entren d'Europa cap a casa nostra i reintrodueixen una cultura del vi que havia quedat latent. I parlo dels cartoixans, naturalment, d'Escaladell de Portaceli, als països catalans, parlo de, dels hospitalaris, parlo dels benedictins, parlo de, eh, dels templers, de com aquesta xarxa de repobladors, o no, no és una pel·lícula que m'agrada molt, per tant l'esborro, eh, de, de eh, eh, persones que introdueixen fils culturals i amb ells recuperen una tradició per tu, que és la tradició del vi. Per tant, connectar, ja s'està fent, per exemple, el Priorat i Escala d'Ell, no? no pot ser que l'anoturisme del Priorat no graviti d'una manera absoluta sobre aquesta peça extraordinària que és Escala Day, o Castelló d'Empúries, no? Eh, una, un entorn fantàstic vinculat a la nostra tradició empordanesa. Eh, I lògicament el tercer component d'aquest patrimoni és l'antiguitat. No pot ser que a ulls del món no hi hagi la consciència absoluta de que venir a fer no turisme a, a, a l'Empordà o a Priorat és anar a l'origen de tot plegat. No pot ser que siguem uns mes, no per res, eh? perquè el vi va néixer al Mediterrani. Per tant, un anòleg quan arriba al Mediterrani o un interessat pel vi que arriba al Mediterrani, arriba al bressol arribar a l'origen, arribar a... Eh, no és Xile, no és eh, Sud-àfrica, no és Austràlia, no és Califòrnia, és l'origen. I aquest origen, en, en alguns casos, eh, el desdibuixem, ja no parlo de, de varietats, eh, ni molt menys, crec que això és el menys rellevant, això és un discurs analògic en què, òbviament, no em sento gens autoritzat tenint aquí a l'hora al costat, no? Eh, parlo de, del component cultural de, del procés del vi, no? Eh, eh bueno, aquest matí ens explicaven uns orígens encara més remots del que imaginàvem, però malgrat tot en aquesta conca eh, que la fa possible, no? Eh, en aquest eix, en eh, Winkler sempre diu aquest, aquesta ruptura entre el septentrional i el meridional. Aquest septentrional, però aquest meridional l'hem de reivindicar, és el nostre, és aquí on neix això. I això només és possible amb el patrimoni. Per qui van entrar, no? Empúries ha de ser un element eh, número 1 del naturisme a l'Empordà. Número 1. No, no podem explicar el naturisme a l'Empordà i obviar que tenim un, probablement un dels més importants jaciments grecs de, doncs, de la península, no? el més important de la península. Tercer, el tercer component cultural és la gastronomia és la dieta mediterrània. El vi forma part, primer, d'uns elements que configuren aquesta dieta, una dieta reconeguda universalment, admirada universalment. Jo ara viatjo molt a Perú, us asseguro que fan de la seva cuina un acte d'orgull i de patrimonialització de la cultura, un fenomen molt interessant al Perú. A casa nostra, la patrimonialització de la, de la cuina i de la gastronomia mediterrània, jo crec que encara és un, una... Un, un deure pendent eh? tenim una molt bona alta cuina i encara, en canvi, no tenim eh, encara prou solidificada la reivindicació d'una forma, primer, d'uns elements que configuren aquesta dieta que és la dieta mediterrània però segon, i per tant, crec que beure vi ha de formar part d'un acte cultural que és menjar mediterràniament i aquest acte cultural no només és què menjo sinó com menjo jo crec que aquí hi ha un element fonamental i és que la cultura del vi mediterrània vol dir també, eh, en diferència si heu viatjat, no? eh, la forma que tenen del consum alcohòlic en uns costos en uns llocs i un altre, aquí és evidentment un acte social, és un acte de relació, és un acte lent, és un acte de comunió no? i té uns components culturals de, de patrimoni material que el fan molt potent això és una assignatura pendent, no és un deure dels cellers, els cellers ja fan molt bé de reivindicar el seu producte, de posar en valor el seu lloc i en alguns casos, a més, com a Majunes, d'explicar-nos el paisatge fantàstic des del seu celler, doncs de tota la plana d'Empordà i del Cap de Creus, però jo penso que com a gestors del patrimoni i com a gestors turístics tenim un deure, que són aquestes tres vies que us proposo. Paisatges del vi, patrimoni del vi i la dieta mediterrània del vi tenim tres elements extraordinaris per connectar, ara sí, doncs a cultura, eh patrimoni llegat i eh activitat econòmica, no? Si ho fem tot més o menys bé, i tenim totes les oportunitats de per fer-ho, podem passar a una quarta fase, que és una mica el que tenen ja a la Rioja, que és quan eh el vi forma part de la identitat d'aquest lloc forma part de la marca d'identitat, no? el país con nombre de vino, no? ho han fet molt bé en el sentit de que tu ja associes eh, doncs determinats espais al vi amb tot el que això implica. Jo crec que aquesta és l'única oportunitat que tindríem d'aconseguir que els segments creixents del, del sector turístic estatal i català, que són els descobridors i que són els actius i que cada vegada són més importants, s'interessin de forma massiva per aquest lligat que tenim, que és molt important. Gràcies.